Bon dia, acaba de començar TV Turó. Ens ha sorgit un nou tema. La nostra presentadora Laia ens explicarà. Bon dia, estic a l'escola Turó i estic buscant uns alumnes que volen saber quantes persones estirades farien falta per fer el perímetre de l'equador. Hola. Bon dia. Tu ets Laia? Sí, és Laia. Doncs anem a la classe i t'expliquem la pregunta. Aquestes són les mides de tots els nens de 13 anys, que totalment sumades ens dona 80,85 metres, que dividides entre 50, que són les persones, ens dona 1,617 i arrodonit ens dona 1,62 metres. La circunferència equatorial és de 90.075,017 quilòmetres. La mitjana dels nens de 13 anys és de 1,62 metres i també ho passem a 0,00162 quilòmetres. La circunferència equatorial entre la mitjana dels nens de 13 anys en quilòmetres ens ha donat 24.737.664,81 persones de 13 anys. La circunferència equatorial és de 40.075,17 quilòmetres. L'alçada mitjana de les persones adultes és de 1,70 metres, però ho hem de passar a quilòmetres perquè totes les unitats siguin igual i serà de 0,00170 quilòmetres. Ara dividim la circunferència equatorial amb l'alçada mitjana de les persones adultes i ens ha donat 23.573.539,41 persones. La xifra és impressionant. Dona unes 23 milions de persones adultes i 24 milions de persones de 13 anys. Escola Turó, Laia Chaparro. Amb aquesta última notícia tanquem el telenotícies. Bona nit.